tarda. Estem amb el Xavi Carafí, el nostre director. Bona tarda. Bona tarda. Quin és el tema principal de l'eix transversal d'aquest curs? Tot això, tot el tema audiovisual, tot el que implica televisió, ràdio, i aquest any ens centrem només en la tele. Què vol dir això del projecte d'audiovisual? Doncs això vol dir dues coses. Per un costat, que s'ha de treballar molt, i per l'altre costat significa que ho hem de fer molt bé perquè la gent del Departament d'Educació, els que ens manen a nosaltres, vegin que estem treballant tan bé i ens donin diners, ens deixin participar a concursos i sobretot vegin que vosaltres esteu aprenent a través dels audiovisuals, que implica tele, ràdio, cinema, i això ho fem en 3 anys. I això val molts diners? Doncs, estar en un projecte audiovisuals, si es vol fer bé, val molts diners, perquè has de gastar molts diners en una càmera, has de gastar molts diners en cables, has de gastar diners en micros, has de gastar molts diners que ho has de fer com si fos una inversió. Com que jo vull que aprengueu, o al claustre volem que aprengueu, volem que feu servir molt material, doncs hi hem de gastar uns diners. I sí, és molt més car comprar una càmera que comprar un llibre. I qui ho paga tot això? Qui ho paga? Doncs diferents persones. La més important són els pares i les mares. Sense els diners dels pares i les mares segurament no podríem comprar res, perquè els diners que té l'escola, si féssim un formatge, seria gairebé tot el formatge. Llavors, en altres porcions, que ens donen uns diners al Departament d'Educació, l'Ajuntament també ens dona alguns diners, l'Ajuntament de Cubelles, però la majoria dels diners en els que nosaltres podem comprar venen dels pares i les mares. Gràcies. Hola, Sara. Hola. Que et podria fer unes preguntes? I tant. Quin és el tema principal de l'eix transversal d'aquest curs? Doncs aquest any a la nostra escola treballarem la comunicació i més concretament ens dedicarem a la televisió. Per què heu decidit treballar aquest any la televisió? Un projecte d'audiovisuals i fa 3 anys vam treballar al cinema, a l'escola, l'any passat es va treballar a la ràdio i aquest any doncs, ens quedava per tocar a la televisió. Ens vol comunicar la televisió i què aprenem mirant televisió. Aquest any treballarem igual que tots els darrers cursos, amb tallers, projectes... Doncs sí, farem tallers, el que hi ha una novetat. Abans fèiem sempre els tallers els divendres i aquest any els fem per cicles. I pel que fa als projectes, doncs seguirem treballant igual com sempre. I també una novetat, aquest any a la 6a hora hem introduït la competència comunicativa i la competència digital. Quines coses importants volen els profes que aprenguem aquest any amb el projecte? El que a nosaltres ens agradaria és que aprenguéssiu una mica a mirar televisió i a ser crítics davant de la televisió. Sara, moltes gràcies per haver contestat a les preguntes. Moltes gràcies a vosaltres. Bona tarda, estem amb la Marisa Bermúdez, la coordinadora d'audiovisuals. Bona tarda, Marisa. Bona tarda, Míriam. Hem estat entrevistant el director i la cap d'estudis. Tu què ens podries dir? Doncs bé, des d'audiovisual us diria que el projecte d'aquest any, que és treballar a la tele, com ja us han dit, el volem enfocar segons 3 perspectives. Ensenyant a mirar als nens la televisió, a tenir esperit crític i, sobretot, no oblidant-se que la línia principal de la nostra escola és l'art, la música i, sobretot, la literatura de 3è trimestre. Intentarem lligar tot el que hem après sobre la televisió per realitzar uns programes artístics, educatius, literaris, que vagin en funció i que siguin adients amb el nostre projecte de la televisió. Llavors, per on comencem els alumnes? Abans de començar els alumnes, hi ha un treball que es dona als professors. La primera cosa que hem decidit per treballar el projecte és elegir un pintor. Al 2è trimestre elegirem un músic i al 3è trimestre elegirem un poema. Doncs Marisa, moltes gràcies per contestar aquestes preguntes.